el semàfor del Barça-Anvers. El Barça ha golejat a l'Anvers per 5-0 en l'estrena de la Champions aquesta temporada. En verd, l'estat de gràcia de Joao Félix i de la davantera. El Barça està en estat de gràcia. Va marcar 5 gols contra el Betis i avui de nou ha marcat 5 gols i ha generat moltíssimes ocasions de gol, moltíssimes. Per tant, aquesta exemplificació d'aquest estat de gràcia al Barça segurament el dona Joao Félix, que ha estat un dels protagonistes del partit. De fet, ha estat el protagonista del Barça absolut a la primera meitat, ha estat protagonista del primer gol, marcant el primer gol amb una molt bona jugada individual i un xut des de dins l'àrea, protagonista també el segon gol amb una assistència deliciosa a Lewandowski, i com diem ha estat un perill constant en aquesta primera meitat en què també ha marcat Rafinha que també està en molt bon estat de forma, ha demostrat també que està en molt bon estat de forma. Per tant, com diem, aquest Barça està en un estat de forma molt gran i aquesta ho exemplifica un Joao Félix que sembla que se li ha trobat el context. Que Joao Félix era un excel·lent futbolista, ho sabíem tots, ho veiem tots. El que faltava és que tingués un context, i un context en el que pogués brillar les seves qualitats. I sembla que Xavi en aquests 2 darrers partits l'ha trobat. Falta molt, queda molt, però de moment estem veient que aquesta millor versió de Joao Félix li està sabent treure a Xavi i això és una molt bona notícia pel Barça, perquè és un futbolista que té una qualitat diferencial, com s'ha demostrat avui i com s'ha demostrat també en altres moments. En verd, el paper de Cancelo i l'atreviment de Xavi. Un altre, Joao. En aquest cas, Cancelo li permet a Xavi una cosa que és ser més atrevit. El Barça avui de nou ha provat també la sortida amb Joao com a migcampista, una sortida que avui, amb el descans d'Oriol Romeu, feia que Frenkie de Jong jugués juntament amb Joao Cancelo i que a darrere només quedessin Koundé i Christensen. Per això diem que l'atreviment de Xavi era molt i molt gran, perquè Valde jugava molt amunt i a l'altre cantó hi havia Rafinha. Per tant, era un Barça que jugava només amb 2 jugadors tancant. Evidentment, només hi havia un davanter dels belgues, però és un atreviment. I aquest atreviment li permet fer-ho a Xavi tenir futbolistes com Cancelo, que li permeten jugar per dins, fer aquesta funció de doble pivot, aquesta funció d'associació, perquè aquesta funció l'ha feta molt bé la primera meitat amb Frenkie de Jong. La segona meitat ja hem vist baixar més a Gundogan, que la primera meitat no l'havíem vist pràcticament res baixar ni a ell ni a Gavi, però en aquesta primera meitat el protagonista ha estat per Cancelo, i això que diem, que Xavi li permet aquesta posició de Cancelo, li permet fer aquest atreviment, li permet ser molt més atrevit, perquè al final acaba jugant al Barça amb només 2 defenses, i això és molt atrevit, i li permet el fet de tenir aquest Joao Cancelo que li permet fer aquest canvi, i també fer rotacions. Avui ha pogut fer rotacions Xavi, ha pogut fer jugar jugadors com Fermín, ha pogut jugar també de nou Lamine, ha pogut fer jugar aquestes rotacions d'inici també, que descansés Oriol Romeu. Per tant, el Barça sembla que té una plantilla més curta que altres anys, però sembla que té més efectius de qualitat, almenys el que s'està demostrant en aquest inici de temporada. En verd també, l'estat de forma de Koundé i Christensen. Quan es va lesionar Araujo, molts tremolaven davant la possibilitat de que no hi hagués el defensa uruguaià al darrere. I en aquest context, Christensen i sobretot Koundé han fet un pas endavant molt i molt important. L'any passat Christensen ja va ser un dels futbolistes clau de Xavi, futbolista que té una sortida de pilot impecable i que també corregeix molt bé, i aquesta temporada segueix també en aquesta línia i se li ha unit un Koundé que està sublim en aquests primers partits de temporada, corregeix a moltíssima velocitat. Com diem, el Barça està jugant molts partits amb només 2 jugadors en defensa, per tant és molt important aquestes correccions, i tant ell com Christensen estan sublims en aquesta posició i han fet que el Barça en aquests partits no hagi trobat a faltar un futbolista de la importància de Ronald Araujo. Per tant, molt bones notícies, i l'estat de gràcia esperem que es mantingui molt i molt més.